de tots els presos i preses polítiques i exiliats i exiliades. La resposta ciutadana a la sentència del Tribunal Suprem, que condemna els polítics catalans presos pel referèndum de l'1 d'octubre, no es va fer esperar. Pocs minuts després de fer-se pública la sentència, començava la mobilització amb una crida a la ciutadania per desplaçar-se fins a Barcelona i, posteriorment, per col·lapsar l'aeroport del Prat. La majoria de municipis, però, també van convocar concentracions a les principals places per tal que aquelles persones que no podien desplaçar-se per participar a la manifestació majoritària poguessin fer-ho des dels seus municipis. A Cardedeu, ja a primera hora del matí, l'alcalde comunicava les primeres decisions de la Junta de Govern com a resposta a la sentència. Doncs molta tristesa, i tot i esperada, i anunciada, i filtrada, i coneguda, et deixa el dia, et fa trontollar el dia, no saps què has de fer. La veritat és que una situació molt perversa, diria jo, i incòmoda, no saps què fer, no saps cap on has de tirar, i aguantar i començar a bellugar. Hem pres la decisió de fer costat a totes les mobilitzacions que es convoquin, i per tant convidar tota la població que les segueixi. Hem pres la decisió de suspendre tota l'activitat institucional, per tant hem buidat les agendes d'aquests dies i convocar un ple extraordinari per demà a 6:45 de la tarda, presentant una moció que ens ve donada del món, del món municipalista, per tant serà unànime a tots els ajuntaments del país. A Cardedeu la concentració es convocava a les 8 del vespre, on van participar la majoria de grups polítics en representació al consistori, a més d'unes 400 persones concentrades a la plaça Sant Joan. Sobre la sentència, bueno, es un despropósito, es totalmente kafkiana, no tiene sentido, pero ya se veía venir porque está esto de llevar un problema político hacia los jueces es un tremendo error. Y que nos costará como sociedad superarlo, pero creo que el pueblo catalán está preparado sobradamente para manifestarse pacíficamente sin tener que darle excusas a los partidos políticos que simplemente buscan que haya un conflicto en la calle para ganar cuatro votos en las próximas elecciones generales. Clar, avui per tots els que hem estat vivint tot aquest procés, sabíem que la sentència, o ens temíem que la sentència seria absolutament injusta, però no per esperada ho és menys d'injusta. Tots haurem passat un dia molt consternats, amb molt de neguit, però veiem que la gent està reaccionant, la gent està sortint al carrer, la gent ha dit prou. Jo crec que hem passat inclús, diríem, el dol aquell del posterior als dies de l'1 d'octubre, i la gent té clar que ens hem aixecat i que el camí és un i únic, i que si els volem lliures, l'únic camí és aconseguir la independència del nostre país. L'activitat institucional ha quedat suspesa fins al ple extraordinari convocat per dimarts i a excepció de la commemoració per l'afusellament de Lluís Companys. La Junta de Govern ja ha anunciat que s'adhereix a la vaga convocada per divendres.